El 2021 hi va haver un total de dues víctimes mortals a les carreteres que passen per la comarca de l'Anoia. El Servei Català de Trànsit ha presentat les xifres de mortalitat al conjunt de la xarxa viària interurbana, tant de la vegueria del Penedès, on hi pertanyen 25 municipis anoiencs, i de la vegueria de la Catalunya Central, on s'inclouen els 8 restants que són a l'Alta Anoia. La xifra ha descendit respecte al 2019, quan hi va haver un total de 19 morts a les vies anoienques, i la dada actual s'equipara al 2010, quan hi van haver dues víctimes mortals durant tot l'any. Nosaltres el que acostumem a dir, i és també una constant en moltes de les vegueries i en els números de Catalunya, és que no hi ha una via concreta on es concentrin accidents. No hi ha trams de concentració d'accidents. Hi ha una accidentalitat molt dispersa, amb moltes vies diverses. Sí que és veritat que hi ha vies que en concentren més d'un al llarg de del seu quilometratge, però no en un tram concret, sinó que hi ha una dispersió important. Que aquest any no anem bé. O sigui, portem els dos primers mesos de l'any, portem 25 víctimes mortals i un increment d'un 33% respecte al 2021. Per tant, aprofitem també aquesta tornada per les vegueries per llançar aquest missatge de prudència, responsabilitat, concentració i atenció en la conducció, perquè hem de reduir el número de víctimes mortals. El Servei Català de Trànsit ha anunciat que pretén, entre d'altres, instal·lar un radar a la C-15, als voltants d'Igualada, perquè així s'ha detectat aquesta necessitat. Aquest seria un radar de tram i encara no té data per ser instal·lat. De les xifres presentades a la vegueria de la Catalunya Central, també es desprèn que el 2019 es va reduir un 70% del nombre total de morts en relació al 2010. De les 10 víctimes mortals, dues van ser a la C-37 i els altres 8 van ser repartits en 8 vies diferents, entre elles la C-17, la C-25 o la C-59.